Bon dia. Avui volem començar aquesta roda de premsa denunciant que una vegada més l'exèrcit d'ocupació israelià està interceptant de manera totalment il·legal de nou la flotilla que es trobava de nou en una missió humanitària per trencar el setge i el bloqueig de Gaza. Davant d'aquesta agressió, avui s'ha convocat una concentració de rebuig a les 7 de la tarda davant de la seu de la Unió Europea, en la qual nosaltres hi donem tot el suport. Farem una valoració de la situació actual. Nosaltres dèiem que el país queia a trossos i ara veiem com el país se'n va a la deriva per culpa d'un model imposat pel PSC, liberal, espanyolista i allunyat de les necessitats reals de la majoria de la gent d'aquest país. Fa 2 anys que el PSC es presentava com un dels grans gestors i els grans pacificadors, però després d'aquests 2 anys el que tenim és un país mobilitzat i un país sobretot enfadat i un país que s'enfronta a una crisi democràtica absolutament alarmant. Davant d'aquesta situació veiem com el govern no respon a escoltar la gent, no respon a aquestes demandes de la gent, el que respon és a brindar el seu model, un model que construeix el país des dels despatxos, des de Silicon Valley, apostant per la reconversió industrial vinculada a la indústria de la guerra i de la seguretat, mentre abandona els serveis públics i els drets socials. Quan Salvador Illa parlava la setmana passada d'innovar, d'avançar, de créixer, d'anar units, cal que ens preguntem, units amb qui? Perquè no està construint el país amb la comunitat educativa i no ho està fent amb el sector sanitari, no ho està fent tampoc per les treballadores i les usuàries de Rodalies, no ho està fent per garantir el dret a l'habitatge i tampoc no ho està fent per protegir el català ni per afrontar el conflicte nacional que continua vigent. Aquest és el vertader país i aquesta és la gent amb qui cal construir-lo i no com ho està fent Salvador Illa. Pensem que el moment és especialment greu davant d'unes demandes necessàries pel país per millorar l'educació pública, on s'està posant sobre la taula una normalització d'infiltracions policials, de proves pilots i pactes sense consens amb la comunitat educativa. El govern i els partits que el sostenen estan enviant un missatge que aquí es pot governar i sostenir un govern sense escoltar a la gent i que les pràctiques antidemocràtiques es poden repetir tantes vegades com es consideri. La CUP ho tenim clar. Davant de la vulneració de drets fonamentals i la renúncia a una millora dels serveis públics no hi pot haver normalitat democràtica. I sincerament no entenem el silenci d'Esquerra Republicana. No entenem com un partit que ha patit espionatge d'estat, persecució i guerra bruta no està posant el crit al cel davant d'aquests fets. O és que mentre no els afecti directament amb ells no els hi sembla tan greu? Esquerra encara és a temps de deixar de normalitzar la situació que viu el país. Encara és a temps de decidir si vol ser al costat dels drets fonamentals i al costat o en contra al costat d'un govern que pretén dir-nos que aquí no passa res. És senzill, o drets o règim, o plantar-se o normalitzar pràctiques no democràtiques o serveis públics o renúncies. Esquerra ha de triar companys de viatge, o van de la mà de Salvador Illa o van de la mà de la majoria d'aquest país. També volem respondre al discurs de la responsabilitat que estem sentint per part de partits que apuntalen al govern, en concret d'Esquerra i els Comuns. Nosaltres els preguntem que de quina responsabilitat parlen, responsabilitat amb qui, amb un govern que deteriora els serveis públics, amb un govern que dona l'esquena a la comunitat educativa, amb un govern que cronifica el caos a Rodalies, amb un govern que no afronta l'emergència habitacional, amb un govern que vulnera els drets fonamentals. Avui des d'aquest faristol som nosaltres, la CUP, qui apel·lem a la responsabilitat d'Esquerra Republicana i dels Comuns. L'Esquerra té el deure de defensar els treballadors i de defensar la democràcia i avui això està en joc amb aquest govern del PSC.
Fem una crida a Esquerra i als comuns perquè congelin immediatament la negociació dels pressupostos fins que no s'escoltin les demandes del professorat i fins que no es clarifiqui què ha passat amb els Mossos infiltrats i que es depurin, per suposat, totes les responsabilitats. Fer el millor per aquest país no és empassar-se gripaus ni justificar l'injustificable. Fer el millor pel país és avui plantar-se. I avui el que toca és precisament això, plantar-se, en favor dels drets i dels serveis públics i de la sobirania del nostre país. Aquests pressupostos no poden servir per donar barra lliure al PSC, no poden servir per apuntalar un model PSC que ens porta a la deriva i no poden ser un xec en blanc. La CUP tenim clar quin és el nostre paper. Nosaltres no farem mai la vista grossa davant de la vulneració de drets. No permetrem que pràctiques no democràtiques es normalitzin i continuarem sense la garantia que que dins i fora del Parlament hi hagi una veu disposada a defensar els drets públics, els drets socials i els drets nacionals d'aquest país. Per això fem una crida, de nou a Esquerra i als comuns, a no avalar aquests pressupostos mentre no hi hagi un gir clar en les polítiques del govern i mentre no s'assumeixin responsabilitats. Perquè el país no necessita més propaganda institucional, el que necessita és drets, educació, sanitat, habitatge, mobilitat digna i sobirania i sobretot necessita que es deixi de fer veure que aquí no passa res. I aquesta és la qüestió que volíem posar avui sobre la taula, si teniu algunes preguntes. Jo volia preguntar sobre la línia orbital que avui justament explica, es presenta amb una trobada a Sant Sadurní d'Anoia amb el president de la Generalitat, el líder d'Esquerra, Oriol Junqueras. Què en penseu d'aquest projecte, com el veieu? Això d'una banda, i de la resta de negociació, no sé si també voldríeu entrar, avui ha començat a sortir alguna cosa més com l'Agència Tributària Catalana, que li dedicarien 527 milions, o ahir sabíem també que en aquest acord hi hauria el Consorci de la Zona Franca amb la part catalana, tant Generalitat com Ajuntament, tindrien el 55% de gràcies. Nosaltres aquí el que veiem és que s'estan posant unes noves qüestions sobre la taula i veiem que fa uns mesos parlàvem de l'IRPF i ara mateix tenim a sobre la taula un tren orbital i a vegades ens sembla una presa de pèl perquè ens trobem amb una proposta que depèn de l'Estat, un estat espanyol que acumula incompliments especialment en matèria de mobilitat, incompliments i retards crònics en les inversions ferroviàries, especialment en rodalies, per tant som escèptics a que això realment pugui anar endavant. I a més és una proposta que té més de 15 anys, no s'ha materialitzat mai i probablement després de tot aquest temps necessita replantejar-se amb uns criteris realistes, orientats a la realitat que viu el país. Nosaltres compartim que cal vertebrar millor el país a través del transport públic, però aquesta necessitat és urgent avui i no es pot limitar a grans promeses que depenen a més de l'Estat a 20 anys vista, perquè no podem sostenir els serveis com els tenim en les condicions d'ara. Però reiterem, nosaltres ara mateix volem posar el focus en el paper d'Esquerra, que cal que faci un pas per deixar de normalitzar la situació que viu el país. Nosaltres pensem que està a temps de decidir si vol estar al costat de drets fonamentals, al costat d'un govern que ens està dient que aquí no passa res, al costat de la comunitat educativa o si està donant carta blanca al PSC. I les altres propostes, el mateix. Pel que fa al Consorci de la Zona Franca, pensem que és un canvi insuficient si no va acompanyat d'una transformació profunda d'un model econòmic, urbanístic i laboral a la Zona Franca. I nosaltres sempre hem defensat que cal un traspàs íntegre del Consorci de la Zona Franca cap a les institucions catalanes i per tant es queda curt aquesta aposta. Jo m'agradaria preguntar, va haver-hi les eleccions d'Andalusia ahir i una mica d'una valoració dels resultats, el de PP i Vox com el de Andalusia, que ha sigut aquest partit que ha passat de 2 a 8 escons. Bé, nosaltres en els resultats de les eleccions d'ahir a Andalusia veiem com la dreta i l'extrema dreta malauradament es consoliden, però alhora sí que des d'aquí celebrem els bons resultats d'Adelante Andalucía, una força política sobiranista i arrelada que ens mostra
doncs, que l'esquerra guanya confiança quan se sostén un projecte que respon a la realitat del territori i no a lògiques electorals ni d'estat, doncs, que al final proposen un programa per la gent i que reivindica la sobirania del seu poble com a peça clau. Alguna pregunta més? Val, doncs moltes gràcies.